reprenem la jornada amb les dues ponències que aborden la part més pràctica amb ensenyant doncs, recursos per millorar les nostres presentacions. Aquestes dues presentacions, la primera és la que farà el Carles Caño, com aconseguir un bon suport visual per fer presentacions i formacions. El Carles és enginyer superior informàtic per la Universitat Autònoma de Barcelona, és professor d'informàtica i formador en dinamització de presentacions. És autor d'un blog que es diu Presentastico, presentastico.com. Jo ahir el vaig estar mirant una mica, a mi em sembla que és un blog que hauríem de donar-li tots una ullada, és molt interessant. I algunes de les entrades que té, les últimes publicades, és com utilitzar l'humor en les presentacions. En la presentació d'abans hem vist un bon tast d'això. Ens convida també a no utilitzar sempre el PowerPoint per fer les presentacions, ens atreveríem a fer una cosa així, i a aprendre d'aquelles presentacions que no en surten tan bé. A vegades, no? Encara que t'ho preparis, no en surt bé, doncs aquests errors, com els podem, què podem aprendre d'aquests errors? Doncs això una mica és el que ens explicarà en aquesta ponència. La segona, la de la Marc Camacho, la comunicació al segle XXI, narratives digitals i altres històries. La Mar és professora del Departament de Pedagogia de la Facultat de Ciències de l'Educació i Psicologia de la Universitat Rovira i Virgili. La seva activitat docent i investigadora circumscriu dins el camp de la tecnologia educativa. És autora de diverses publicacions sobre l'ús de les TIC en els processos d'aprenentatge i a la formació del professorat i sobre l'ús de la web 2.0 i les xarxes socials de l'educació. El seu camp de recerca se centra des de fa uns anys en el mobile learning i els seus contextos, usos i aplicacions en tant que metodologia que ajuda a transformar, enriquir i ampliar l'experiència de l'aprenentatge. Tenen el Carles, ja té mitja hora per fer la seva presentació. Gràcies. Gràcies, Carles. Em sentiu, eh? Doncs bé, el Carles, jo sóc partidari a vegades de no fer servir PowerPoint, però avui, clar, em van demanar que ensenyés com fer un bon suport i, per tant, utilitzo un PowerPoint. Llavors, volia que aixequéssiu la mà a les persones que teniu televisor a casa. Val, gràcies. I quantes persones de les que esteu aquí teniu un telèfon intel·ligent o smartphone? Molt bé, podríem posar més exemples com la consola i el tablet. El tema és que estem una mica... Som grans consumidors de pantalles. Des que tenim el mòbil això és molt més exagerat. De fet, quants de vosaltres us considereu una mica addictes al mòbil? Va. Doncs jo diria que potser m'invento la xifra, però segur que és més o menys així. Un 95% del temps estem consumint pantalles, però resulta que vosaltres, i jo també, doncs a part d'estar doncs, mirant el metro, el sofà, etc., també necessitem a vegades doncs, crear pantalles. A vegades hem de produir pantalles. Vosaltres, tècnics d'ensenyament, tècnics en dinamització, heu de fer formacions, heu d'ensenyar el català, el voluntariat per la llengua, heu d'anar a una empresa perquè integrin millor el català i normalment feu servir un suport de tipus PowerPoint. Aquí parlaré de PowerPoint, podeu fer servir el programa que més us agradi, però jo per simplificar utilitzaré la paraula PowerPoint. La qüestió és que hi ha una mena de diferència molt gran entre el que consumim amb el telèfon mòbil i el tablet i el que creem nosaltres. O sigui, ho estan fent tot perquè ens enganxem a les pantalles. De fet, hi ha la psicologia del comportament, hi ha molta gent que l'aplica perquè ens quedem totalment enganxats a les pantalles. Creen unes interfícies fantàstiques, senzilles, bueno, en alguns casos no, però... I el que fan és que ens enganxem molta estona. Clar, quan ens toca a nosaltres, doncs depèn de tu, t'has d'espavilar. Llavors, com podem fer unes bones diapositives quan haguem de fer aquesta formació o aquesta sessió amb alguna empresa o per voluntariat? Doncs, bueno, bàsicament jo diré tres coses. I la primera, doncs, és què és el que no hem de fer. A mi m'agrada molt sempre començar amb el que no s'ha de fer i precisament el Carles ha citat un article que vaig publicar que es deia que també podem aprendre de les males presentacions. Quan tu vas a veure una mala presentació, no tot és temps perdut. Allò que no t'ha agradat, en comptes de tenir ira i frustració i ràbia,
Doncs apunta-t'ho en una llista que es digui coses que jo mai faré quan parli en públic. Llavors, doncs, és molt més fàcil detectar les coses que no funcionen que quan algú fa una presentació meravellosa i detectar per què li funciona tan bé. I això està inspirat en la pel·lícula Vicky Cristina Barcelona, dirigida per Woody Allen, on la Scarlett Johansson, que és la Cristina, té una frase que és una mena d'eslògan, que és aquesta: jo no sé el que vull, només sé el que no vull. I bé, és una manera de poder prendre decisions, no? Tenir clar el que no vols. Llavors, el que no volem és fer coses com les que veurem a continuació, que són diapositives com aquesta, on hi ha un excés d'informació i on suposo que els de la darrera fila no deuen llegir gaire cosa, no? Aquí han tingut el detall de posar-vos una pantalla, doncs no va la pantalla. Vaja. Doncs ho sento. Jo sí que Murphy, els informàtics, ens estima molt. Llavors, la gent el que fa és, a vegades hi ha gent que recita els paràgrafs. Això ho he fet jo, però està basat en un cas real. Es diu el pecat, però no el pecador. Hi ha gent que decora les diapositives, es pensa que això és un arbre de Nadal. No, l'arbre de Nadal el podeu recarregar tant com voleu, però això és PowerPoint. Hi ha gent que li agrada molt utilitzar animacions a tort i a dret, diferents, i bueno, i algunes que no venen, que no porten res, no?, rellevant. Les transicions també agraden molt, no?, de tota mena i de colors, i bueno, en fi. Llavors, això seria una mica el que no s'ha de fer. I això suposo que ho sabeu, es coneix com a mort per PowerPoint. Que normalment mates d'avorriment, no?, però tenim encara un altre enemic nou, que és el presi, que de l'amor per PowerPoint hem passat al mareig per presi. Perquè a presi no hi ha l'opció de no moure't, no hi és l'opció, sempre t'estàs movent. Però bé, jo sé que en el fons aquest exemple que he fet aquí, la Carme Mové em va ensenyar el vostre slideshare del consorci i la veritat és que no està tan mal. O sigui que en aquests darrers anys hi ha hagut una millora, en els darrers anys, i la gent ja, aquest exemple que he posat era potser massa extrem, i si algú dels que esteu aquí ho heu fet, doncs llavors sí que esteu tan mal. Però llavors, això no és una qüestió d'estètica, això és una qüestió de com la gent aprenem millor, com la informació la processem. Per què no s'ha de posar massa text quan parlem en públic o quan fem una formació? Doncs hi ha molts motius, però jo us en diré algun, com que hi ha dos canals, que són el verbal i el visual. I són dos canals que poden treballar bé, com ara que m'esteu veient a mi, i esteu veient la pantalla i esteu escoltant el que jo dic. Els dos canals estan treballant bé. I és el que fan, per exemple, els homes del temps. Doncs ens diuen la previsió, el canal verbal doncs, surt de la seva boca, va explicant coses, i tenen uns recursos de suport visual que complementen molt bé el que diuen. Vosaltres us imagineu que l'home del temps fes això? O sigui, per què rieu ara si, i després nosaltres fem això quan parlem en públic? Sí. Doncs el tema és que si, això si ho fem així, aquest text entra pels ulls, però clar, per dins hem de llegir-lo. Per tant, passa també al canal verbal. Llavors tenim una mena de col·lisió entre el que està dient l'home del temps i el que estic llegint jo. I és per això que ens costa tant veure una pel·lícula amb subtítols i estar pendent del que es diu en l'idioma original i estar llegint el text i seguir la imatge. O sigui, és molt complicat. Llavors, s'ha de posar poc text perquè si no la gent doncs, es satura, o llegeix o t'escolta. Hi ha un senyor que es diu Richard E. Mayer, que és un psicòleg de la Universitat de Califòrnia, que va treure un llibre fa uns quants anys que es diu Multimedia Learning i que ell van fer uns estudis, ja fa uns quants anys, ell planteja 12 principis d'aprenentatge multimèdia. Ell ho planteja doncs, amb temes d'autoformació, et posen un ordinador, aprens una lliçó. Però n'hi ha uns quants que són aplicables a quan parlem en públic i fem servir un suport com PowerPoint. I jo només voldria citar dos d'aquests principis. El principi de modalitat. Aprenem més bé, en general, quan hi ha imatges i narració que amb imatges i text escrit. D'acord? Llavors, doncs, és això, la narració sereu vosaltres quan feu aquesta formació i les imatges, i si hi ha a més aquest text, doncs és el que hem comentat, que això pot contribuir a que es saturi el canal verbal. I després tenim un altre principi, que és el multimèdia,
que diu que en un moment aprenem més bé amb imatges i paraules en comptes de només amb paraules. I és per això que els homes del temps doncs, fan servir aquests suports visuals. Podrien fer ells la previsió, només un pla mig, com quan presenten el Telenotícies, però no, fan servir les imatges perquè les dues coses sumen i ajuden molt més. Llavors, hem d'evitar en general, doncs, com heu vist gran quantitat de text, hem d'evitar atapeir tota la diapositiva. Això no és com un anunci a La Vanguardia que ens cobren per paraules. O sigui, aquí anem a veure què és el que podem fer quan fem servir diapositives. Doncs una idea clau és fer servir una sola idea o concepte per diapositiva. Perquè quant costa afegir una diapositiva nova amb el PowerPoint? 0 euros. Per tant, si teniu una idea que és una mica complexa, la podeu acabar dividint i fent més petita. Llavors, aquesta idea és molt important. I això és, al principi costa, eh? Jo crec que en els darrers anys s'ha anat simplificant força i ja no està tan plenes, però encara hi vaig estar mirant les diapositives del Consorci, en general estan superbé, i alguna, tot i que estava en general la presentació molt bé, tenia aquest problema de posar massa informació. Aquella informació, en comptes d'estar amb una, la poso amb dues, tres, o si cal quatre, i queda com respira tot molt més. Una altra cosa és el text. Normalment, en general, posarem poc text. Potser no tan poc com aquí, però evitarem aquells paràgrafs de 2, 3, 4 línies. Normalment hem de pensar quasi més en titulars, en paraules o en titulars, perquè sereu vosaltres els que complementareu verbalment allò que heu de dir. I, molt important, i més ara que no funciona el televisor aquest que està allà, la mida de la lletra ha de ser gran. Heu de pensar, el Juan Tamariz, el mac il·lusionista doncs, que és fantàstic i que és boníssim, ell el que deia és que, ho deia amb el tema auditiu, no? Deia, has d'imaginar-te que ha vingut la teva àvia, que és dura d'oïda, està a la darrera fila i t'ha d'escoltar. Doncs ara imagineu que a més de ser dura d'oïda, doncs no veu gaire bé de lluny i s'ha deixat les ulleres. Llavors, heu d'intentar sempre pensar en la gent que està a la darrera fila. Aquí és un auditori bastant gran, amb una aula de formació potser és més petit, però jo veig una altra vegada, com que sóc professor, entro a les aules, veig les pissarres i veig allò que sembla Arial tamaño 8. I et poses a mitja classe i dius, ja no ho veig molt bé. I el que hem dit és que ha de ser un complement visual, és a dir, la presentació o la formació sou vosaltres i això simplement és un complement. De fet, les diapositives per si soles no s'haurien d'entendre. Si tu li envies a algú, diguem el PowerPoint, pot fer-se una idea, però per què? Perquè falta tot el discurs. Llavors, si un PowerPoint us l'envien i s'entén per si mateix, doncs es pot fer servir com a document per enviar per correu electrònic, però no per parlar en públic. Llavors hem de canviar de metàfora. Hi ha persones que es pensen que el PowerPoint és com el Word. El Word és per crear documents i hi posem molta informació. I hem de canviar la metàfora i és més com un anunci d'aquests de publicitat que hi ha a les carreteres i que tu tens, si vas amb cotxe, a l'autopista o vas a 70 per hora, no tens gaire temps. Llavors ha de ser una cosa que sigui fàcilment, que es pugui reconèixer fàcilment, ràpidament, en uns quants segons. Si voleu posar més informació, ho explicaré d'aquí uns minuts, podem recórrer a les animacions. És a dir, podem acabar creant una diapositiva complexa, però que hem anat fent que aparegui doncs, lentament. Més coses que podem fer? Doncs escollir tipus de lletra adients. No? I bueno, hi ha molts tipus de lletres, avui en dia encara més. Hi ha alguna que està prohibida com a Comic Sans. Sisplau, no feu servir Comic Sans. I quasi que Times New Roman tampoc. Val? Llavors també, quan agafeu tipus de lletra, intenteu agafar-ne una o dues i decidir, per exemple, que hi hagi una consistència. No? Que això normalment el PowerPoint ja ho fa amb la seva plantilla. No? Que els títols són d'un tipus de mida i potser el text d'un altre. Intenteu evitar afegir molts tipus de font diferent perquè llavors allò queda doncs, com massa estrambòtic. També podem fer servir el tema dels colors, que fem servir una paleta de colors limitada.
O sigui, els programes com PowerPoint, tenim aquí totes aquestes opcions, podríem fins i tot escollir una paleta de colors de milers de colors, però això és molt perillós. Llavors, el que va molt bé és, per exemple, aquí he clicat per canviar el color d'una lletra, d'una paraula, i llavors hi ha una cosa que diu colors del tema. Quan obriu el PowerPoint us deixa escollir un tema i llavors aquell tema doncs, té una sèrie de colors. Llavors, si us senyiu, si us agraden i us senyiu aquests d'aquí, doncs serà molt més elegant i consistent. És més, fins i tot de tots els que us ofereix, jo me'n quedaria amb 3 o 4. D'acord? Això és com quan vestim, doncs intentem no portar 16 colors diferents, sinó que intentem que n'hi hagi menys, no? I que combinin. Els que sigueu més agosarats i us agradi una mica la tecnologia, podeu provar una eina, una web, que es diu Cooler, amb K, de l'empresa Adobe. I aquesta web és una web on tu entres i la gent té una part que diu Explorar i tu pots trobar paletes de colors, de 5 colors, que gent ha creat. Dissenyadors i artistes o gent, qualsevol persona, les pot crear i llavors doncs, tu pots veure el codi. A veure si puc ampliar això un moment. Bueno, és igual, no? Que hi ha un codi aquí baix, que són uns numerets, i els que tingueu una mica facilitat, es pot agafar aquest codi i posar-lo al PowerPoint. La resta, si no voleu, feu servir això que us he dit de les paletes que venen amb el tema i ja està. Més coses que podem fer. Sí. És que no escolto. Bueno, jo continuo el torn de preguntes, si voleu, després de la Mar, Camacho. Fotografies rellevants. Rellevants. Perquè a vegades hem passat de l'amor per PowerPoint a el que es diu la presentació Zen, que és un senyor Gar Reynolds que va fer un llibre i que és molt d'aquest estil, molta imatge, però a vegades s'han posat imatges que al final no tenien del tot a veure, no? Llavors, han de ser rellevants amb allò que dius tu i sobretot que tinguin qualitat, que siguin doncs, amb definició, que siguin prou grans, sobretot si voleu fer un recurs que de tant en tant és molt xulo, que és posar una imatge a pantalla completa. Llavors, si voleu posar una imatge a pantalla completa, normalment el PowerPoint, diguem-ne en el format 4:3, que és aquest d'aquí, doncs treballa amb 1024 píxels d'amplada i 768 d'alçada. Llavors, quan cerqueu imatges, doncs procureu que siguin, si voleu fer-les a pantalla completa, procureu que tinguin o s'acostin a, com a mínim, aquestes mides. Llavors, com busquem imatges? Hi ha l'opció que és d'anar al Google, però hi ha altres opcions, que és anar a cercadors d'imatges, que, per exemple, el Visual Hunt, a mi m'agrada molt. Visual Hunt, doncs, et busca imatges amb copyright, amb llicències Creative Commons i de domini públic, que aquí ja no és de dir ni l'autor ni res. I bé, això és com tot. Si busquem en anglès, doncs tindrem molts més resultats, en castellà, en català. Jo a vegades que no trobava la imatge, tot i que no parlo l'anglès i el francès, doncs vaig a un diccionari de català a alemany i llavors poso la paraula en alemany i fins i tot doncs, la puc acabar trobant. I fins i tot hi ha un petit truc que podeu fer servir. Hi ha les fotografies d'estoc, que aquestes són de pagament, i normalment, doncs clar, ningú vol pagar, no? Però tu pots anar al seu buscador, com eStock Photo, i per exemple, un dia que jo havia fet l'article aquest de com buscar imatges, no? Doncs aquesta imatge d'aquí, amb aquest noi, doncs no trobava res. Llavors vaig anar a eStock Photo i vaig buscar la paraula buscar. Llavors em van sortir doncs, una lupa, uns binocles, i llavors em va donar idees. Ostres, uns binocles. Llavors me'n torno al Visual Hunt i busco binocles. Llavors és una manera de... Ells et donen com més idees i tu te'n vas a l'anterior i llavors busques aquells conceptes que tu no se t'havien acudit. Llavors, com ens pot ajudar el PowerPoint a fer bones diapositives? Doncs mireu, hi ha algunes característiques que estan totalment oblidades i que és una autèntica llàstima, que són, per exemple, les pàgines de notes i la vista del moderador. Quanta gent coneixia la vista del moderador? Aixequeu la mà. Vale, molt bé, ja podeu marxar. Vinga, llavors, el tema és que anem a posar un exemple de presentació que es podria fer servir. Imagineu que esteu ensenyant català i que voleu posar una cosa
del naixement de Venus, Botticelli, alguna mica interdisciplinar. Això seria, diguem, una mica tipus mort per PowerPoint, i això encara més. Llavors, és molt millor doncs, que posem un títol i una fotografia, i és més, podem deixar només la fotografia, i si trobem una imatge de prou qualitat, doncs podem fer coses com aquestes, no? Llavors, on ha anat tot aquell text? Perquè, clar, jo sé que la gent que es dedica a ensenyar i a formar diu, Carles, tot això és molt bonic, però jo a vegades vull aprofitar el PowerPoint que els hi passo als alumnes per després donar-los com a fotocòpies o com a PDF. Doncs aquí tenim la solució, que és que en el PowerPoint, aquí dalt poseu la diapositiva i aquí baix hi ha una cosa que es diu la pàgina de notes. I això només ho veurà el ponent o quan ho imprimeixes, per assajar o per donar com a punts. Amb el que ara ja no teniu excusa. Ja no podeu fer presentacions mort per PowerPoint, perquè podeu fer-la servir de manera visual i podeu passar-ho com a punts als vostres alumnes. Llavors, la diapositiva, això és, el PowerPoint té diferents vistes. Val? I la vista de pàgina de notes és aquesta. A dalt tens la diapositiva, que és el que veurà la gent, i a baix tens tot el text, que tu pots donar-li format, si vols, afegir enllaços, etc., com un petit processador de textos, i això no ho veurà la gent. D'acord? Això, almenys quan estiguis presentant o fent la classe. Llavors, això, per fer-ho, heu d'anar al menú Veure, i des d'allà, doncs, de totes les vistes, activeu la pàgina de notes, i si voleu donar-ho com a punts, doncs, un cop des de la pàgina de notes, poseu imprimir. Ho podeu fer en paper, però si voleu salvar la vida d'arbres, doncs feu allò de... Bueno, aquí seria un menú d'impressió de Mac, i aquí tenim aquí baix, no sé si es veu molt bé, però mostrar detalls. O sigui, jo faig un imprimir i hi ha un botó que diu mostrar detalls, i llavors, doncs, per defecte, el PowerPoint us imprimirà les diapositives i ja està. Llavors, li hem de dir expressament que volem imprimir les notes. Aquí normalment sortiria disseny diapositives, però ho hem de canviar per notes. Llavors, com veieu, sortirà la diapositiva i sortirà sota el text. Llavors, això ho podeu imprimir o podeu l'opció de PDF, amb el que genereu un PDF, i el podeu penjar al Moodle o passar per correu o fer el que vulgueu. Llavors, la grandesa de les pàgines de notes és quan la combines amb la vista del moderador, que la vista del moderador no és més que una xuleta pel ponent o pel formador, i és el que estic fent servir jo ara. És a dir, que el que veieu vosaltres no és el mateix que el que veig jo. Jo estic veient algú com això, en el meu portàtil. Jo estic veient la diapositiva actual, estic veient quina serà la següent, estic veient les notes que he afegit en aquella diapositiva i puc veure les següents diapositives. Fins i tot puc veure el temps que porto des que he començat i l'hora que és. Llavors això és la solució a tots els nostres problemes. Ah, això sí, no et poseu aquí tampoc... A veure, si poseu grans extensions de text, doncs, clar, al final no us hi cabrà, no? Podeu fer més gran la mida de la font o més petita. Sempre, ja ho sabeu, heu de mirar la gent. Llavors, no hem de caure amb el perill de només estar mirant aquí i oblidar les persones. Us heu de posar una mica estratègicament, que estigui una mica en línia amb la gent. Llavors, heu de tenir en compte que per activar això heu d'anar al menú que diu presentació amb diapositives de PowerPoint, i llavors hi ha una opció que es diu doncs, vista del moderador. Aneu en compte perquè necessiteu doncs, un ordinador que tingui dues sortides de vídeo. M'explico. Si teniu un ordinador a sobretaula, que suposo que avui en dia gairebé ningú en té, normalment només té una sortida de vídeo, que és la pantalla. I allà no podeu fer servir la vista del moderador. La vista del moderador necessita dues sortides perquè he de mostrar dues coses diferents. Llavors, amb un portàtil, sí, que crec que tots o la gran majoria de portàtils tenen aquest connector de sortida VGA o HDMI per enviar a un projector o a un altre monitor. Llavors sí que es pot fer servir. I això deu ser un dels motius perquè molta gent no la coneix, perquè durant molts anys anàvem amb els PCs de sobretaula i allà no podíem utilitzar-la. I heu de tenir en compte també que, perdoneu, que això només... No, m'he equivocat, tiro endavant. L'última eina que podeu fer servir... SmartArt. SmartArt és una funció exclusiva de PowerPoint i és per bastir llistes. Val?
per vestir llistes de text. Llavors, això és d'alumnes meus d'informàtica, de formació professional. Això seria més... seria una mena d'amor per PowerPoint, però bueno, ja no tan bèstia. Però tu, aquesta mateixa llista de text, de forma superfàcil, la converteixes en això. Amb l'Smart Art. Val? Aquesta altra llista de text, sense fer pràcticament res especial, la converteixes en això. I aquesta d'aquí la pots convertir en això. Llavors, fent un esforç molt baix, tens uns resultats molt bons. Això sí que és exclusiu de PowerPoint. Això sí que si algú utilitza LibreOffice o les presentacions de Google, aquesta funció en concret no la podria fer servir. La resta que estic dient ho podria fer, evidentment. Llavors, aquí tindríem un altre exemple de més mort per PowerPoint i doncs, hi ha molts tipus de diagrames segons si teniu una llista, una jerarquia, un procés, i està realment bé. Bueno, aquí volia fer una demostració, però potser el torn de paraules de preguntes perquè em sembla que vaig una mica just de temps. Heu de tenir en compte això, que només està present des de la versió 2007 del PowerPoint. Jo crec que estem al 2016, si algú té menys de la versió 2007, que es retiri directament. Vaig preguntar i em van dir que en principi sí que compliu aquest requeriment. Val? I en principi, això no ho trobareu a programes com Keynote, o no ho trobareu a LibreOffice Impress, o no ho trobareu a les presentacions de Google. És un bon motiu per utilitzar PowerPoint. I l'última cosa que podeu fer servir doncs serien les animacions. Val? Per fer més digerible la informació. O sigui, no per simplement que surtin coses volant com hem vist abans. La poma aquesta, suposo que ningú se l'empassa sencera, llavors anem fent mossegades. I la idea és que amb les animacions podem fer el mateix. I llavors tenim els exemples que us he ensenyat fa un moment de l'Smart Art. L'Smart Art, quan el combines amb animacions, doncs tens coses com aquestes. Que tu pots anar al teu ritme, doncs anar passant doncs, l'animació. I aquesta també l'hem vist abans, que era una mena d'organigrama. Ara estic passant de pressa, però això ho podríeu fer més a poc. I després coses curioses, pels que tinguin ganes d'entretenir-se una estona, pues, que això ho vaig fer servir jo en una presentació. L'estic per motivar. I bé, això també a PowerPoint hi ha un menú d'animacions i clar, amb aquesta estona jo no us puc explicar com animar, però us animo a que ho proveu i a que busqueu doncs, per Google o per YouTube i hi ha molts llocs on expliquen com fer-ho. I l'altre recurs, a part de les animacions, és el vídeo. De fet, la marca Macho us explicarà una mica aquestes narratives digitals amb una eina de vídeo. És bastant fàcil avui en dia crear vídeos. Hi ha un últim exemple que seria això. Quan s'ho creiem un refresc de tipus llimonada i que té bombolles, no direm la marca, però... Llavors això seria més la versió mort per PowerPoint, ara us posaré un vídeo, està en castellà, ho sento, però és que no m'he donat temps a canviar-lo, i veureu una mica això, com, quan canviem un vídeo, doncs com canvia. Això, ah, sí. Sí, jo sé que quan no hi sigui jo, direu, ara que no em veu el Carles, que he de fer això per demà, i el nen està malalt i no sé què. Llavors, sé que a vegades fareu aquestes llistes amb molt text. No passa res, però la llista la seleccioneu i li dieu animar. I li dieu animar amb una cosa que és aparèixer, que és la més subtil de totes. I després hi ha un lloc que jo us puc explicar després, si voleu, el torn de paraula, de preguntes, que és com pots fer que vagi sortint doncs, de forma gradual. Val? O sigui que sé que a vegades, com que anem com anem, de bòlit, doncs ho feu així gradual i és molt millor anar-ho presentant així que no tot de cop. I ara el vídeo que us deia que la mateixa diapositiva, doncs, veus aquí 42 grams, té una llauna d'aquestes, de sucre. Aquest vídeo l'he fet jo amb un trípode i, bueno, clar, després hi ha hagut una edició, no? I aquí podeu veure visualment la mateixa informació que us he donat abans, però d'una manera doncs, potser que impacta més. Cada terró d'aquests són uns 4 grams de sucre. Per tant, una llauna són gairebé 11 terrons de sucre. És això el que et veus. I si t'ho prens durant 24 dies seguits, només el sucre d'aquella llauna
t'has pres un quilo de sucre. Llavors és una manera d'impactar molt més, evidentment requereix una feina molt més gran, però avui en dia amb un mòbil és com molt més senzill, no? Si tens en compte una sèrie de paràmetres com que no vagis movent molt el mòbil i aquestes coses, és molt més senzill que creu aquest tipus de narratives digitals. I bé, ja per anar acabant, doncs, llibres recomanats. Si a algú li interessa aquest món, el llibre Presentación Zen, del senyor Gar Reynolds, que és un senyor dels Estats Units, que viu a Japó des de fa 20 o 25 anys, i va fer servir la metàfora del Zen aplicat a l'hora de dissenyar doncs, diapositives. Ja té uns quants anys aquest llibre, no sé si 7 o 8 anys o més. I després aquest està en anglès, no sé com porteu l'anglès, el català sé que el porteu molt bé, però diu allò, ja sabeu la cuina, no? Domina l'anglès, i hombre, si és bajito se deja, no? Pues, si algú d'aquests... Beyond Bullet Points és fantàstic perquè t'explica tot el procés de creació d'una presentació en PowerPoint, des del principi fins al final. I a més, animant-te que faci servir una metàfora i d'una forma molt estructurada, o sigui, és un dels llibres que a mi més m'ha marcat. I bé, per acabar m'agradaria preguntar a quants de vosaltres us agrada el suc natural de taronja? Mira, els mateixos que teniu televisió a casa. El tema és que jo prenia sucs de taronja quan anava a un bar o una granja per esmorzar perquè no m'agrada el cafè, llavors doncs, demanava sucs de taronja. Anava al meu bar, demanava el suc, me'l prenia, que saludable que sóc, m'han clavat una mica, però bueno. I jo era molt feliç. I llavors què passa? Vaig conèixer la meva dona és de Tortosa i els meus sogres tenen un hort amb tarongers. Llavors, doncs, clar, un bon dia em porta una bossa de taronges de l'hort dels sogres. La meva primera reacció va ser, però aquestes taronges què són? O sigui, n'hi havia així d'enormes, petites, estaven rugoses, amb taques, amb les fulles, i jo, quines taronges són aquestes? I em va dir, tu fes-te un suc. I em vaig fer el suc i mai més he tornat a demanar un suc de taronja en un bar. Llavors, jo em pensava que els sucs de taronja al bar eren bons perquè no podia comparar, i la meva primera impressió amb aquestes taronges eren com, què és això, no? I m'agrada posar aquest exemple perquè normalment ens passa això a la vida en molts altres àmbits, no? I un d'ells és el parlar en públic, i a vegades et diuen, ah, no, presi, és que presi és el que es porta ara, no? I el presi no és més que la superfície, com quan vas a l'hipermercat i et trobes les taronges amb capses perfectament arrenglerades, de la mateixa mida, brillant i ben polides. I després fas el suc i dius, sí, el presi, però... Llavors, doncs, el tema és que per parlar en públic i per fer una formació, com molt bé sabeu, porteu molts anys, doncs hi ha molt més que només l'aparença, i pot semblar una cosa que a primer cop d'ull doncs, no entra tan bé, però com esteu aprenent avui, com segurament ja sabreu, doncs hi ha molt més que només el PowerPoint. Hi ha la part de l'humor, hi ha la part de les històries i les anècdotes i la part de fer participar la gent. Jo espero que a partir d'avui el suc de les vostres presentacions i formacions sigui molt més deliciós. Moltes gràcies.